Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Arribada l'època d'exàmens universitaris i de grau superior, la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca obre en horari nocturn les instal·lacions de la Biblioteca Municipal. Doncs ara perquè estan en èpoques d'exàmens dels quadrimestres, sobretot a les universitats, i s'han de preparar i nosaltres el que volem és donar un cop de mà als estudiants i les estudiantes que tenen aquests exàmens tan importants i per tant obrim durant tot el mes de gener, des del dia 9 fins al 27, la biblioteca de 8:45, que és quan tanca habitualment fins a la 1 de la matinada, perquè puguin tenir un espai d'estudi més tranquil, més relaxat, puguin consultar llibres i puguin preparar-se millor. Des del passat dia 9 de gener fins al proper dia 27, aquesta romandrà oberta per a tots aquells estudiants que vulguin un lloc relaxat i tranquil per poder preparar els propers exàmens. Vinc a aprofitar bàsicament per treballar, tant per fer el treball de final de grau de la carrera, que estic fent magisteri, com per fer la memòria del curs de directors, per fer de l'Esplai Pingüí. Doncs a casa meva o a casa d'uns amics tinc distraccions com són la televisió o qualsevol altra cosa, i aquí en canvi estem tranquil·lament a la biblioteca, en un entorn tranquil, que sabem que no hi haurà gent parlant fort, i és un entorn on tothom està amb el mateix objectiu, que és estar amb calma, estudiant o treballant. Actualment la biblioteca s'obre en horari nocturn 2 cops l'any, ara pel gener i els mesos de maig i juny, però s'hauria d'ampliar les èpoques de les aules nocturnes. Reclamació que, com ens han confirmat, està en estudi. Sí que hem de dir que des de fa un temps ja estem rumiant i estem pensant com ampliar aquestes aules i també donar resposta a aquests estudiants que fan trimestrals i que tenen els exàmens en dates diferents a les quals obrim les aules d'estudi. Durant el 2015, la mitjana d'assistència al mes de gener va ser d'una vintena d'estudiants cada dia d'apertura. La franja d'edat més utilitzada és la d'entre 22 i 29 anys, amb 150 usuaris, i dels 319 estudiants que van fer ús de les instal·lacions el passat mes de gener del 2015, el 61% van ser homes i el 39% dones.